Hola, me llamo Iman y soy licenciada en biotecnología, mención agroalimentaria y hemos hecho el máster en tecnologías facilitadoras para la industria alimentaria y biosistemas en la UPC. I jo em dic Eva Díaz, soc tecnòloga dels aliments per a la Universitat Autònoma de Barcelona i també, com ha dit l'Iman, hem fet el màster en tecnologies facilitadores per a la indústria alimentària i de bioprocessos. I actualment estem fent els treballs de fi de màster. Jo, en el meu cas, estic al Departament d'Enginyeria Materials, a Terrassa, amb el grup BioToCode. I jo estic al Centre de Dissenys d'Equips Industrials, al Departament de Robòtica, on estem dissenyant un robot i jo estic a la part de la sensòrica, de quins sensors i quins paràmetres caldria mesurar en un hivernacle amb plaques solars. La primera part del que ha sigut la trobada, hem pensat molt en la part de talent, no? Nosaltres com a estudiants, bueno, actuals estudiants de màster, hem pensat que, bueno, les empreses parlen molt de que falta talent, no? I nosaltres en el nostre àmbit parlem molt de que falten empreses disposades a tot el tema de recerca i innovació en el nostre sector. Exacte, en el sentit de que volem investigar, tenim ganes de crear, tenim ganes de formar part d'aquests equips, però no trobem les empreses, no trobem aquestes jornades com per exemple que estan molt bé per fer-nos conèixer i per també com vincular l'estudiant amb l'empresa, que és això el que ens falta. Estem molt contentes de saber que realment hi ha empreses disposades a contractar, no?, talents i retenir-los, però crec que és molt important trobar una manera, no?, de visibilitzar aquesta recerca per part de les empreses. Exacte, i sobretot quan en el moment de l'estudi, no? O sigui, ja sigui de grau o de màster, doncs fer-ho de cara abans de que s'acabi aquest curs, perquè així l'estudiant pugui intentar fer pràctiques o intentar fer el treball de fi de màster com estem fent nosaltres Clar. en empreses on de veritat necessitin aquest talent i nosaltres el puguem aportar. I això és tot. Estem molt contentes d'estar aquí avui. Moltes I moltes gràcies. gràcies.